Hola. Presento la Sílvia. Hola. Què tal? Perdoneu, 35 minuts de retard, ratlla el delicte. Què t'ha passat? Us anava a dir que m'he trobat un accident en cadena a la Diagonal, però seria insultar la vostra intel·ligència. La veritat és que he passat de la mandra al pànic i m'he bloquejat. He estat caminant fins ara. Em fan mal els peus. Voleu que marxi? No. Prohibit a tothom marxar, Va, sopem, que aquí no mossega ningú. Vinga, Custo, endavant. Com has dit que es deia? Marelei? Malerei. Malerei. Això. Malerei. Doncs segur que et faré una visita al Malerei. Amb Malerei. Malerei. Per compromís no, Pensa que et faré comprar alguna cosa. Escolta, tot això que saps de vernissos i d'acapats, Sí? això m'ho explicaries o és secret d'estat? Depèn de la compra que facis. Fem una cosa. A tu t'agrada la música en directe? M'encanta. Canvio concert a l'auditori per classe de restauració. Fet. Li encantarà, ja veuràs. No sé, la meva filla és molt especial. I el joier també. I si no li agrada, que vingui i li canviem, cap problema. D'acord. Últimament jo li donava diners i ella es comprava el que volia, però no sé, aquesta vegada m'ha vingut de gust fer-li un regal de veritat. És que fer regals és molt xulo. A quina hora tanques la botiga al migdia? A les 2? Doncs demà et passo a recollir i et porto a dinar, què et sembla? Em sembla perfecte. Sí. Ai, mira, et presento l'Ivan, el meu soci, el Custo, un amic. Què tal? Hola. Molt de gust. Encantat. Bé, doncs res. Jo me'n vaig. Vinga. Com això, marxa sense pagar, És broma, No li facis cas, és un gracioset. Adéu. Adéu. Doncs aquí ho té, gràcies, Sí, bon dia. Molt amable, això. Hola. Hola. Et puc atendre amb alguna cosa? He quedat amb la Sílvia. Deu estar a punt d'arribar, he anat a la gestoria. Bé, doncs l'espero. Hem quedat per anar a dinar. Que puc venir amb vosaltres? Com vulguis. Deus pensar que tinc molt de morro, no? No, si a la Sílvia li sembla bé, a mi també. No us vull espatllar la cita. No, és que no és cap cita. No és una cita? No, en absolut. Doncs... Bé, de fet, de totes maneres no hi pensava que no podia, és veritat, no puc avui, no. Hola. Ei, Sílvia, escolta una cosa. Aquell informe que teníem pendent, saps, doncs que al final ha sortit positiu, Que arribem massa d'hora? No. Doncs què? Som-hi. A veure, Custo, tu què vols de mi? Com? T'agrado? A veure, ens acabem de conèixer, però així a simple vista em sembla que ets una dona encantadora. L'Ivan creu que ets gai. Ho ets? Em sembla que sí. Vull dir que sí. Que m'agraden els homes. Però de fa poc. Bé, de fa poc no vull dir que ho he sabut tota la vida. El que passa és que fins ara no m'he atrevit a sortir de l'armari. Bé, en realitat no és que ara m'hagi atrevit a fer-ho, però com que la meva dona m'ha deixat, saps, doncs ara... Però encara no n'he parlat amb ningú. Ja. Ni tan sols amb l'Octavi, Tranquil, no diré res. Em sap molt de greu si he sigut en viu amb tu. Vull dir que... Però és que en realitat és que em caus de puta mare i m'agradaria molt tenir-te d'amiga. Entenc que t'hagis pogut sentir enganyada. Ho sento. Deu haver sigut tu. Tots aquests anys, sense dir-ho, vull dir. Molt.
I ara... estic acollonit. Però ja has fet el primer pas. Has trencat el gel amb mi. Sí. Ara li hauries de dir a l'Octavi. És un bon amic i no et jutjarà. I quan et sentis fort, parles amb la família. Tot anirà bé, ja veuràs. Ja sé què faré. Li enviaré un vídeo. I després la bloquejaré durant uns dies fins que ho hagi pogut assumir. No? Custo, em sap greu, però nosaltres ja marxàvem. Sí, és que ja marxàvem. No, però ens estem passant de conya. Mira, queda't tu, mama. Jo me'n vaig. Vinga, passeu-ho molt bé. Mira, us podeu prendre la meva birra? Ai, adéu, Custo, un plaer. Adéu. Què t'ha semblat la meva idea? És arriscada, ho sé. Però i què? Ella no podrà dir que no li explico i jo no l'hauré d'aguantar. Ei, Fèlix! Ei! Hola! Sílvia, què tal? Felicitats, eh? Cantes molt bé. Vols una birra? Ens en sobra una, la meva filla acaba de marxar. No voldria molestar. No, que va, no molestes. Mira, et presento. Custo Fèlix, Fèlix Custo, un amic. Encantat, un plaer. Ell té un forn al costat de la botiga, som veïns. Sí, però no li agrada tenir-me de veí. Ah, no? No. Saps que la cançó que acabes de cantar és... Bueno, feia segles.